Des d'habitatge alliberat a Seta Segur, volem declarar que defensem la llibertat del nostre poble i de tots els pobles en lluita. Per aquest motiu, volem mostrar la nostra solidaritat des dels països catalans fins a Palestina envers totes les lluitadores de la llibertat que han acabat empresonades per l'estat sionista d'Israel. Un estat criminal del que és còmplice tant l'estat espanyol com la burgesia catalana, representada pel seu partit, Convergència. Els 50 anys d'ocupació per part d'Israel ha provocat que milers de persones que han exercit la legítima autodefensa hagin acabat mortes o segrestades. Des del passat mes d'abril, 2.000 preses polítiques palestines han iniciat una vaga de fam en defensa dels seus drets. La seva forma de mantenir la seva salut és prendre aigua amb sal. Hatta Israel